Les Terres de l'Ebre s'han convertit en una de les zones amb més turisme rural de Catalunya, i no només al Delta, sinó també a l'interior. La Terra Alta, per exemple, és la comarca que més visitants rep, sobretot als allotjaments rurals i als càmpings, que pràcticament han assolit un 90% d'ocupació durant la campanya de Setmana Santa i el Pont de Maig. Són xifres molt positives per a una comarca que es vol posicionar com un destí familiar, esportiu, enoturístic i d'oci per a tots els públics. Jonathan Fariñas, a hores d'ara, quin ritme de reserves té, per exemple, el càmping on et tenim avui? Hola, Joan, bona tarda. Estem al càmping Terra Alta, aquí a Bot, i com bé dies, les xifres ja han sigut bones, però les previsions són encara més. Ara coneixem el Joan, que és el gerent d'aquest càmping, i ens contarà una mica més en profunditat. Ara el que parlem és amb Pilar. Les dades, perquè si parlem de dades, crec que ja s'està escapant la sonrisa de primeres, perquè han sigut unes dades molt bones, no?, per començar la temporada. Oh, i tant que sí, van començar la temporada ja per Setmana Santa, les dades van ser boníssimes, van assolir el 90% d'ocupació, i ara per aquest pont que s'ha acabat, hem arribat fins al 95%, no han pujat molt, però sí que han pujat suficientment com per tindre optimisme, no? I de cara a l'estiu, doncs, també són bones. Unes dades que abans les comentàvem aquí en petit comitè, que ja són pràcticament, l'any passat ja ho van ser, millors que abans de la pandèmia, i això és tot de cara a que la gent, des del 2020, ve més als càmpings i ve més a la Terra Alta, no? A buscar què busca, més o menys. Home, doncs aquí a la Terra Alta el que va estar buscant la gent és la naturalesa, la via verda, la memòria històrica, que s'ha treballat molt per a posar-la al dia, aquesta memòria històrica, i perquè la gent la coneixi, l'enoturisme, l'oleoturisme, bueno, tenim aquí infinitat d'activitats per a fer que no es poden avorrir mai, o sigui que han millorat les dades, esperem millorar-les encara aquest estiu, i sí, són millors que les d'abans de la pandèmia. I al final també aquí el que trobem és moltíssima gent de tots els racons, però sobretot hi ha, per dir així, un perfil, no?, que és gent molt nacional, no?, i sobretot familiar, que és això que també volíeu potenciar. Sí, normalment aquí el turisme que tenim és turisme familiar, turisme de proximitat també, no?, de la zona de Barcelona, també turisme de la Comunitat Valenciana, també tenim molta gent, moltes famílies, perquè per fer la Via Verda, doncs, això és encantador també, moltes per anar a caminar, vull dir, activitats n'hi ha per a totes les edats i per a tots els grups, o sigui que sí, molt familiar. Estem també a la comarca que més creix a nivell turístic de les quatre comarques de l'Ebre, i una mica el secret pot ser això, no?, que hi ha una mica de tot, sobretot familiar, però també esportiu. Home, doncs sí, francament, a part de la família, aquí podem vindre també per fer esports de muntanya, via verda, bicicleta, escalada, hi ha empreses que s'estan dedicant precisament a això, no?, a esports d'aventura, barranquisme, també el Canaleta, és una de les activitats que tenen més èxit els mesos d'estiu, ara ja han començat també, bueno, infinitat de coses, no n'hi ha per avorrir. I el que més creix, gràcies Pilar, el que més creix són aquests establiments, que són els establiments rurals, com són càmpings, són cases rurals, que són els que s'estan potenciant també a la Terra Alta, i anem a parlar amb del gerent d'aquest càmping, Joan. Joan, conta'ns, primer de tot, quin tipus de públic teniu aquí al càmping? Bé, el càmping sobretot és públic familiar, per vindre a disfrutar de la natura i de tot el que ofereix la Terra Alta, però sobretot familiar. Esteu en un clau molt bonic perquè tenim el poble aquí al costat, tenim la Via Verda a tocar. Jo crec que, sobretot aquí, famílies i famílies que busquen activitat, no? Perquè me dies abans que la gent pràcticament ve al càmping a dormir poc més. Sí, bé, el que fem, sí, ells venen al càmping a dormir perquè hi ha tantes activitats per fer que tenen tot el dia complert. De totes maneres, m'he deixat abans de contestar que també comencem a tindre molts jubilats europeus que venen a fer Via Verda i venen a passejar i a tastar el vi de la comarca. Parlem de dades, no? Hem fet una mica un recull que tenim aquí en la Pilar, però parlem d'aquest càmping. No sé com han sigut les dades d'aquest començament de temporada de Setmana Santa del Pont. Sí que hem vist que encara hi ha gent al càmping, això significa, i a més se te nota, no?, que ha sigut un bon començament. Ha estat un començament, jo diria, de fa 10 anys que tinc el càmping, el millor dels 10 anys, per descomptat. I les previsions per aquest estiu també són molt bones. Jo crec que la Terra Alta, com a destí turístic, està despegant i fort. Pues aquesta és la situació que hi ha a la Terra Alta, aquest allotjament turístic que creixen, que és la comarca que més creix de les quatre de l'Ebre, i que, com bé diuen, potencien sobretot el turisme familiar, el turisme esportiu, l'enoturisme, i que té mil possibilitats aquí a tocar de la Terra Alta.
un canvi, un creixement que sobretot s'ha donat arran de la pandèmia. Hi ha hagut alguna mena de canvi del paradigma turístic del qual en aquest cas se'n beneficien comarques com és la Terra Alta. Moltes gràcies, Jonathan.